Hola. Bé, jo us llegiré un petit poema de la Rosa Leveroni. És una escriptora catalana de la generació de la Mercè Rodoreda i del Pere Calders, va néixer el 1910. Va guanyar els Jocs Florals de la Llengua Catalana de Londres el 47 i de París el 48, i el 1982 va rebre la Creu de Sant Jordi. I ha estat una de les primeres membres i sòcia d'honor de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. El poema es diu Testament. Quan l'hora del repòs hagi vingut per mi, vull tan sols el mantell d'un tros de cel marí. Vull el silenci dolç del vol de la gavina, dibuixant el contorn d'una cala ben fina. L'olivera d'argent, un xiprer més ardit, i la rosa florint al vell punt de la nit. La bandera d'oblit d'una vela ben blanca, fent més neta i ardent la blancor de la tanca. I saber-me que sóc, en el redor suau, un bri d'herba només de la divina pau. Rosa Leveroni.